L'aeroport de Castelló batrà aquest estiu rècord de vols i passatgers. Es preveu que hi passen més de 140.000 persones. Unes dades que, si es confirmen, suposaran la recuperació de la crisi que va deixar la pandèmia en aquestes instal·lacions. Aquest estiu, des de l'aeroport de Castelló, es volarà més que mai. 8 línies que aniran i vindran de diferents llocs d'Europa, com Londres i Bucarest. Molt de tràfic de gent este matí en aquest aeroport. Aquest grup d'amics volen des d'ací per primera vegada. Anem a Budapest de viatge d'amics. Com oi, home, estem tots nerviosos ja per pujar l'avió. Cues per a facturar i molts turistes europeus que arriben per a visitar la Comunitat Valenciana. Amb tota aquesta activitat de passatgers que, per exemple, venen de països com Polònia o Hongria, l'aeroport de Castelló recupera la seva activitat i es converteix en un punt referent important per a la reactivació turística del territori valencià. La verdad que tiene posibilidades el aeropuerto, si va por ahí la línea. Dejar el coche sin ningún problema, la verdad es que está muy bien. Les tècniques de turisme no donen a l'abast. Hi ha curiositat per visitar els llocs més atractius de la costa i de l'interior. També hi ha qui tria el de Castelló per qüestions de negoci. Tengo una cita de negocios y necesitaba urgente ir a Polonia y bueno, y justo también me cuadraban fechas. Els vols a Londres i Bucarest són els més freqüentats, a banda dos línies a Sevilla i Bilbao. El repte ara és aconseguir les connexions amb Madrid. Males previsions.